Imatge d'aquest migdia des de Caldes d'Estrac, on veiem aquests altocúmuls, en aquest punt del Maresme, on també veiem aquesta situació marítima molt i molt encalmada. Núvols també que cap a la tarda s'han fet més compactes cap al pont de Suert, però no han portat precipitacions. Hola, a la vegada d'aquest divendres cal destacar de nou les temperatures altes cap al migdia. Moltes màximes han fregat de nou els 20 graus a sectors propers cap al litoral o fins i tot cap al Dober. A les Terres de l'Ebre hem arribat fins als 21 graus de màxima. I a les imatges del Meteosat trobem els núvols baixos de la costa de Girona, aquest matí més compactes. Cap a la tarda arribaven núvols mitjans des de l'oest de la península Ibèrica, ja que aquí hi ha pertorbacions una miqueta més actives. De fet, observin el mapa de pressió en superfície previst per aquest dissabte al migdia amb els fronts i veiem justament en aquest punt de l'oest de la península Ibèrica un front, però com a Catalunya trobem el territori anticiclònic, aquest anticicló fa que quan viatgen cap a Catalunya els fronts es desfagin i no puguin arribar pertorbacions actives i per tant no hi ha previsió de pluges, però sí que de núvols que ens poden arribar al llarg dels propers dies. Per tant, aquest dissabte esperem temps tranquil a Catalunya, potser com a novetat sí que hi haurà més la presència de núvols baixos a tot el sector de la costa. Aquests núvols seran més compactes a primeres hores del dia, especialment cap a la costa de Girona i cap a les Terres de l'Ebre. Al llarg del matí també les boires que es puguin formar a ponent s'han d'anar desfent i tindrem una tarda a molts sectors de Catalunya amb força clarianes, tot i la presència d'alguns núvols prims. I per l'altre cantó, els núvols de la costa sembla que no acabarien de desaparèixer, fins i tot de cara al vespre poden tornar a fer-se una miqueta més compactes. Temperatures aquest dissabte sense canvis importants, això vol dir que trobarem una nit freda però tampoc massa per l'època de l'any i les màximes observin en alguns punts de nou agradables aquests valors màxims que poden trobar-se fins i tot propers als 20 graus a zones properes cap a la costa i temperatures màximes una miqueta més baixes cap a ponent per efecte de la boira que trobem a primeres hores del dia. Diumenge, dilluns, dimarts encara no hi ha previsió de canvis importants, així doncs continuarem amb aquest temps estable, amb núvols a la costa, boires a primeres hores del dia i temperatures que sí que sembla que a partir de dilluns podrien ser una miqueta més baixes. És tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.